tots els llocs que hem trepitjat, sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit, sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No se'ns esmunt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empeny els engranatges, sent fortes i valents i endavant les atges. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atges. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem brindat pel món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar. En peus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No se'ns esmuny, el somni ben ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empeny els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atges. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant, que arriba el gran moment d'empeny els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atges. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atges. Thank you.
fonamental, eh? I perquè volem una Catalunya independent i volem ser lliures i poder-se votar tothom, no com ho estan estant l'estat, no s'ha de votar tot això. I molt bé, per no deixar rota això. Molt bé, gràcies. Volem votar! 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 Volem votar!
Yeah!
ahir a la central, el suport. Sabem, avui és un dia laborable, són les 12 i mitja, que estic citat. Us ho vaig dir ahir, a la plaça de l'Ajuntament, us ho torno a dir, això és un acte de suport, no només a l'alcalde, sinó a la institució. A una institució local, però també a les institucions del país, que en aquests moments estan sent agredides per l'estat espanyol. I per tant, la força que tenim sou tots vosaltres, a més d'agrair-vos el detall territorial de les espigues d'arròs que estiguen presents avui aquí a Tarragona a donar suport al país, a les institucions i a tota aquella gent com Lebrenc, Lluís Salvador i tots aquells que estan en aquests moments sent retinguts per la justícia espanyola i per l'estat espanyol, també una mostra de suport per a ells. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies, ha anat tot molt cordial, dir-vos que ha sigut, evidentment, m'he acollit tal com he anat dient els últims dies el meu dret a no declarar, ens han explicat els nostres drets i se'ns ha avisat del delicte al qual ens enfrontem, que és prevaricació, malversació de fons públics i desobediència, i en tot cas també s'ha explicat molts de tecnicismes de quin serà el procediment ara, i en 6 mesos perquè se decidís que si es posa querella o no es posa querella, ja dic, molt cordial, tot molt tècnic, i ens hem acollit allà això, el dret de no declarar. En tot cas, quan estigui judicialitzat, ja declararem davant d'un jutge i entenc que això és un procediment que s'està donant a tots els alcaldes. Simplement jo crec que la força que tenim avui aquí també demostra que no estem sols, i per tant ens sentim, quan entrem al despatx, malgrat estar acompanyats dels advocats, ens sentim acompanyats de tots vosaltres, i per tant moltíssimes gràcies a tots. I reiterar el suport a la llibertat, el suport a la democràcia i el suport a tota aquella gent que esteu lluitant per aconseguir votar el dia 1 d'octubre. Moltes gràcies. El dia 1 és un dia important! Hold on, and we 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 hold on, and
seguien des de fa molts dies, des que va arribar la situació, nosaltres responem a la voluntat d'un poble, no només d'una ciutat com a costa, sinó que ara mateix els alcaldes estan donant suport al referèndum, són 84% de les alcaldies del país i 85% de la població, i això és dir, manual, i en aquest moment això és una qüestió sortida de la política, sortida del poble, i per tant han vingut voluntàriament perquè he defensat moltes vegades que no donarem la imatge a l'estat espanyol, que un alcalde català detingut a testificar per les forces de seguretat del país, i això ho estalvio, no per mi, sinó precisament per la imatge del país, però que en tot cas el problema també d'associar-nos i que no és ara ells. En tot cas, que és un exercici de termini que no ha comunicat els beneficis més humanità i ja ens esperem per aquí els calmes i visquen si això mira la República Catalana, que tingui una resposta de manual que s'està donant a tots els altres que estan preparant i arribant a la gent. Go, go, go!
presenta, ho torno a dir, haver vingut tots aquí, ens coneixem tots, tenim la sort aquesta de que és una ciutat petita, us torno a agrair, m'ha la cara de cadascun de vosaltres, avui, ahir, a Amposta, agraeixo a tots els regidors de l'Ajuntament, de tots els partits que donen suport al procés, i a vosaltres altra vegada, i de bon viatge de tornada, i gràcies per acompanyar-nos. Gracias.